Victòria important de l'Òspia aquesta tarda al camp del Sabadell, que fins ara era el líder del grup 3 de segona B. En dues accions a la primera part, els riberencs han encarrilat el partit. Al minut 32, Lobato ha assistit per Alfonso, que ha guanyat l'esquena a la defensa ballesana i ha fet pujar el 0-1 al marcador. Poc després, al minut 39, Sergio Cirio s'ha tornat a quedar sol davant del porter i ha aconseguit el segon gol hospitalenc. A la segona meitat, el Sabadell ha tingut el control de la pilota i ha escurçat distàncies transformant un penal de Manel. Amb aquest triomf, els de Miguel Álvarez segueixen somiant amb disputar els play-off d'ascens. I un cop finalitzada la 29a jornada del grup 3 de segona B, això és com queda la classificació. L'Alcoià passa a primera posició amb 51 punts, seguit del Sabadell amb 50. El Badalona és tercer amb 49, els mateixos punts que l'Oriola, que és quart. L'Ospi puja a 8a posició amb 43 punts. En zona de descens, la Gramenet Milà, el Mallorca B, l'Alzira i el Sant Boià.